Bueno, jo diria que aquesta edició, com tantes els darrers anys, jo crec que el definiria com un èxit. No? Aquesta vegada és veritat que el temps ens ha fet patir molt, però afortunadament quasi cada dia hem complert tot el calendari de partits previstos. No? Pública respost com sempre, i els jugadors, pues, com diria, com els darrers 10 anys, pues, hem tingut probablement un dels millors quadres de tornejos en terra batuda. Desgraciadament, els últims dies que es fa la venda, més aviat d'impuls de la gent que decideix a última hora venir, pues, probablement la pluja ha frenat una mica, però jo crec que estarem un 4 o un 5% per sota del total de venda d'entrades l'any passat, la qual amb els temps que estem, pues, la veritat és que està molt bé. Des del punt de vista esportiu destacaria, pues, la sorpresa que va ser perdre el David Ferrer en la primera ronda. Tots li donàvem com un dels favorits, no? I a més el David Ferrer és molt estimat. No? I la veritat que la resta han complert. Hem tingut un abandó per una lesió, que amb això no pots fer res, i la resta, pues, molt bé, la veritat.